Hola, sóc Carles Escolà, alcalde de Cerdanyola del Vallès. He rebut una ordre de la Fiscalia Espanyola per declarar el proper dilluns 25 de setembre com a investigat per l'únic delicte de col·laborar amb l'organització del referèndum del pròxim 1 d'octubre. Aquesta Fiscalia no està legitimada per actuar contra una decisió sobirana del Parlament de Catalunya i és per aquest motiu que no aniré a declarar voluntàriament. Davant l'actual situació d'estat d'excepció, amb actuacions que persegueixen vulnerar l'autogovern de Catalunya i els drets i les llibertats de la ciutadania, com a alcalde, manifesto que el meu compromís és al costat del mandat majoritari i popular d'exercir el nostre dret a l'autodeterminació com a poble. L'1 d'octubre ens veiem a les urnes.